La Letícia, que aleshores encara es deia Dolors, brodava un signe d'ales daurades quan va sentir el primer crit. Va córrer a la vora de la jove filla del senyor i se la trobà a punt de caure dins la banyera de potes de drac. «Em sembla que ha arribat l'hora, senyoreta», digué la Dolors. La va ajudar a caminar cap al llit i se n'anà a la cuina per preparar-ho tot. Després va avisar el senyor Malagelada, que en aquell moment estava llegint l'Excelsior de Joan Maragall. La Dolors va deixar el signe a mig brodar. No sabia que ja no tindria temps per acabar-lo. Quan ho va voler fer, sola i al poble, amb prou feina s'hi veia per enllestir el fistonet que voltava les ales daurades. L'espardenya va arribar al món en un llit estil Segon Imperi. En aquest llit hi havien nascut el besavi i l'avi. El naixement tingué lloc la nit del 25 de gener de 1938. L'espardenya fou batejat, clandestinament, al cap d'una setmana, amb el nom que va perdre després d'haver baixat al pou. Era dimarts i la muntanya del Tibidabo havia quedat coberta d'una fortíssima llum roja que desprenia llampecs constants. La gent de la ciutat, que passava gana i estava cuita de veure morts, ho va interpretar com un senyal del cel, un bon senyal que indicava la fi de la guerra. S'hi escamparen diversos rumors. Els uns deien que el general Franco havia promès que no bombardejaria la ciutat. D'altres asseguraven que a la Rambla i a la plaça de Catalunya hi havia cartells i pissarres que anunciaven la pau. Molts afirmaven que els havien llegits, però ara els historiadors diuen que els cartells i les pissarres no van existir mai. El senyor Malagelada repetí per a ell mateix la primera estrofa de l'Excelsior. Vigila, esperit, vigila. No perdis mai el teu nord. No et deixis dur a la tranquil·la aigua mansa de cap port. Després va deixar el llibre al prestatge més alt de la llibreria de Caoba i contemplar amb melancolia el retrat de la dona nua que estava penjat a la paret de darrere la taula. Abans de veure el nen, va pujar al terrat per veure el fenomen. Barcelona era de color rosa. «És l'aurora boreal», explicà a la Dolors quan va tornar al pis. «I això és greu, senyor?» a la dona confiada. «No». Obrí de bat a bat els porticons del balcó perquè la Dolors ho pogués veure. Es tracta d'un meteor lluminós que es produeix a l'alta atmosfera, prop de les regions polars. Comença gairebé un arc que apunta al meridià magnètic. És molt bonic i agafa diversos colors, del negre fum al gris acer, amb gradacions de groc, verd, violeta, o bé d'un roig intens. Boreal, Dolors, ve de boreas, que en grec vol dir vent del nord. La dona, que no acabà d'entendre l'explicació de l'amo, mirà cap a la muntanya i va dir: «Sembla ben bé una cortina de gasa. Això és un bon senyal, senyor. Els nens que neixen en nit de tempesta es fan botxins. El nostre ve del nord i serà un àngel». En aquell moment, un doll d'aigua s'escolà per la porta de la cambra de bany i va inundar el passadís i part del menjador. La mare de l'espardenya s'havia deixat les aixetes obertes de la banyera en venir-li els primers dolors. Mentre el nen ja vestidet dormia plàcidament al bressol, la Dolors eixugava amb draps vells i baietes l'aigua que baixava de la banyera. Tardà una bona estona a enllestir la feina. Semblava que l'aigua no s'acabava mai. «Massa senyals per a un sol dia», va remugar la Dolors. Ningú no va conèixer el nom del pare. La mare de l'espardenya se'l va emportar a la tomba al cap de 2 mesos. Va morir sense adonar-se que se n'anava. La Dolors no la va poder consolar en el moment del trànsit. A la noia li sortien paraules en grec. L'avi es va tancar 6 dies i 6 nits al despatx. El 7è dia va sortir i digué a la minyona: «Dolors, ara només hem de pensar en el nen.
Amagueu tots els miralls. Ell no ha de saber com és. Els terribles bombardejos del març de 1938 confirmaren que la llum roja que formava feixos aïllats, com una cortina de Gaza, diria la Dolors, era l'aurora boreal i no un bon presagi. Durant uns mesos, l'avi pujava cada dia al terrat, observava el dolor de la gent, les llargues corrues dels qui fugien, la lenta espera dels que s'hi quedaven, la ciutat enrunada. Digué adeu als amics que se n'anaven i a l'antiga esplendor. Quan entraren els altres, no ho va voler veure. Va tancar tots els balcons que donaven al passeig de Gràcia i se n'anà a la cuina. L'espardenya xuclava amb delit el mugró de la dida. Va mirar el nen i prengué una decisió. Per tu, va fer, construiré un petit paradís i totes les veus que hi sentiràs et seran melodioses. La veu melodiosa, 1987.